Ahir, primer de tot, la presència de tothom aquí. Agrair també al departament i al centre d'estudis la possibilitat de fer difusió d'aquest estudi en nom de tot el grup de treball que hem estat treballant-ho. Dir-vos, tal com ha dit el Marc, que aquest estudi neix d'un projecte europeu que es diu Sport, Sustaining Provision Officers Resilience in Europe, que vol dir preservant la resiliència dels DEMs a Europa. Es dedica a estudiar la salut i el benestar dels Provision Officers, que és un dels temes que vull aclarir abans de continuar, ja que Provision es refereix pues, a mesures que representen la supervisió imposada judicialment a una persona, i a Europa pues, hi ha diferents formes no? de que això es materialitzi. Pues, aquí a Catalunya pues, ho tenim, seria el que englobaria el medi obert i les mesures penals alternatives, o sigui que tenim personal que està al medi penitenciari i personal que estem a una altra branca del departament. I a Europa pues, això també passa, no? O sigui, una de les coses que ens hem trobat a l'hora de treballar aquest assumpte pues, és això, els diferents models, els diferents sistemes que ens trobem a l'hora de treballar en aquest àmbit. Quins objectius tenia aquest estudi? Tenia pues, l'objectiu d'aprofundir en l'aplicabilitat de la resiliència a les mesures penals alternatives i explorar els factors que la determinen. Així mateix també pues, incrementar pues, la comunicació, l'aprenentatge i la cooperació entre els diferents països de la Unió Europea. Aquest estudi bueno, es basa, com ha dit el Marc, en el Stress Shield Model, que va ser, com ha dit, pues, una teoria que es basa en l'escut contra l'estrès que té el treballador. Tampoc com les meves companyes no m'extendré gaire en explicar tot el que és l'estudi perquè per limitacions de temps, però bueno, tindreu pues, accés pues, a la web on està tot l'estudi, les conclusions i tot, on podreu aprofundir en tots els aspectes. Pues, inclou pues, mesures quantitatives i qualitatives als treballadors, als provision officers de quatre països diferents. El projecte comença al maig del 2012 i bueno, hi participen Bulgària, Estònia, Holanda i Letònia. El Regne Unit hi participa la universitat, val? Que també pues, participa una universitat del Regne Unit i una altra d'Holanda, per donar l'empaque més científic a tot el projecte. La nostra participació pues, està en dues fases. El projecte incluïa el 7 de març a Amsterdam pues, la participació de 9 països més per aportar pues, bones pràctiques entorn a les mesures penals alternatives i el manteniment de la resiliència dels delegats, no? Pues una miqueta explicar com s'organitzaven aquests països i aportar pues això, bones pràctiques. Llavors, nosaltres ens vam incorporar en aquest moment i també al final quan van aportar les conclusions de tot el projecte. Llavors, el projecte Sport, a través de la Direcció General com a membre de la CEP, amb la subdirecció com a president d'aquesta organització, la Confederació Europea de Probation, pues, rep l'encàrrec pues, això de participar el 7 de març en aquest estudi. Llavors, la subdirecció lidera, pues, això, crea una comissió per tal de preparar el que seria pues, la participació de Catalunya en aquest projecte. Aquesta comissió pues, està formada per la subdirecció que lidera el Marc Terón i les tres entitats que, bueno, que gestionen les mesures penals alternatives a Catalunya, que és la Fundació Apipacam, la Fundació Intres i la Fundació Ires. Vale? Pues, veníem dos membres de cada entitat i a part per la subdirecció de reparació i execució a la comunitat i justícia juvenil. Vale. Quins objectius tenia la participació catalana? Pues,
En primer lloc, doncs, donar-nos a conèixer, fer una mica, doncs, difondre el nostre sistema de gestió, el context en el que actuem i, doncs, això, a un munt de països europeus, no? Així mateix, dur a terme una anàlisi, un debat que aportés, doncs, nous punts de vista i possibles millores al nostre servei. Alhora, doncs, participar i conèixer, doncs, tants estils diferents de gestió, de models, de sistemes a nivell europeu, doncs, ha fet que ens enriquíssim, no? I això preteníem també, no? Enriquir-nos d'altres models de gestió i possiblement, doncs, per això, intentar adoptar millores. Bueno, amb aquest objectiu, doncs, la comissió va començar a treballar amb una metodologia, no? que com a fonament, doncs, va ser el debat, no? O sigui, un anàlisi d'AFO, que com sabeu, doncs, és una anàlisi de les fortaleses i de debilitats i també les oportunitats i amenaces, no? Des d'un punt de vista intern o extern. I llavors, doncs, es tractava de debatre, hem debatut molt i llavors hem arribat al consens, doncs, en el document que ara us mostrarà la Isa. Bueno, puntualitzo, tot i que el Josep Xavier també la definició l'ha clavat, de resiliència, perquè tingueu tots així una idea de lo que vol dir la resiliència. Es tracta d'això, de com utilitzem els nostres recursos per afrontar i nodrir-nos i desenvolupar-nos a partir de fets, pues, que poden ser crítics, no? o difícils. Llavors, bueno, pues, com aquests recursos els podem adoptar de diferents maneres o generar-los interna o externament. Ens hem saltat una, que era el DAFO. Bueno, això és el DAFO. Sí. Hola, bona tarda. Jo passo a comentar el DAFO, que, bueno, ha sigut una mica, doncs, el protagonista, no? de la nostra feina. Intentaré, bueno, poder exposar-ho de manera sintètica, encara que, bueno, hi ha molts punts. Si no, doncs el Marc ja m'anirà avisant del temps. Vale. Bueno, pues, com veieu, aquest és el DAFO, aquesta seria, doncs, perquè tingueu així, doncs, el quadre general, és a dir, l'anàlisi interna, les fortaleses, les debilitats, oportunitats i amenaces, i ara anirem veient una mica, doncs, cada transparència. Otra vez. Bueno, primer, recordar-vos una mica, com ja ha comentat el Ton, què és, no?, el DAFO, de què estem parlant. El DAFO és un mètode de planificació estratègica per poder avaluar, doncs, això, debilitats, amenaces, fortaleses i oportunitats d'un projecte. I llavors el que hem fet ha sigut això, analitzar una mica, doncs, la diferència entre els factors interns, que són les fortaleses i les debilitats, dels factors externs, que serien les oportunitats i les amenaces d'una organització, no? Llavors, s'ha tractat d'això, no? de poder especificar, no?, l'objectiu del projecte, identificar aquests factors interns i externs i quins són els favorables i quins són els desfavorables, no?, per poder assolir-lo. Llavors, doncs, començo, com us he dit ja, amb l'anàlisi aquesta interna, en primer lloc amb les fortaleses, no?, que serien, bueno, quines, bueno, a utilitzar o potenciar, no?, això que hem posat entre parèntesi, no? En primer lloc, el punt seria possibilitat d'accés multidisciplinari a la plaça de delegat d'execució de mesures penals. Això es refereix una mica a que les diverses titulacions universitàries dins d'aquesta branca sociojudicial el que fan és aportar riquesa, i llavors aquest fet permet conceptualitzar d'una manera més flexible les funcions que ha de desenvolupar el DEM. Llavors, per això ho veiem com una fortalesa. En el segon punt, serien les competències personals dels professionals són adequades al rol professional que han de desenvolupar. Aquí, a veure, el rol del DEM, el que ens referim és que el rol del DEM comporta un equilibri entre el suport i la supervisió de les persones assignades. Llavors, aquí sí que vàrem estar comentant, no?, quins serien, o quines competències destacaríem, no?, dins de, que ha de tenir, no?, el perfil del delegat judicial. Llavors, bueno, van sortir diverses, no?, i, bueno, vam parlar, doncs, de tolerància a la frustració, habilitats assertives, contenció emocional, ajustament realista d'expectatives, flexibilitat per adaptar-se als canvis i a les situacions no previstes, etc.
El tercer punt, l'assoliment de la missió és la principal motivació del DEM. O sigui, els DEMs, com ja sabeu, actuen com a agents facilitadors de canvis en persones que han comès delictes, i llavors el fet de tenir clar en tot moment que aquesta és la missió de l'organització en la qual s'enquadra la seva tasca, es converteix en la motivació interna primària, no? que és el que en el fons orienta, no?, el treball del delegat judicial. L'altre punt, el quart, seria el Departament de Justícia reforça l'encàrrec del DEM, no?, del delegat. El DEM s'anomena delegat precisament per això, no?, és a dir, perquè és el professional que té delegada, no?, la funció de garantir i supervisar l'execució de la pena i la seva orientació cap a la rehabilitació. I aquí és el Departament de Justícia, no?, és la unitat administrativa que compleix les ordres que provenen, no?, dels òrgans judicials. El cinquè punt seria la solidesa de l'organització. Bueno, aquí el DEM desenvolupa la seva activitat en el si del Departament de Justícia, que, bueno, que és el que té definits i protocolitzats tot el que són els paràmetres troncals, no?, que orienten la seva activitat, no? Aquí, quan parlem de paràmetres troncals, que després també especificarem una mica més, doncs parlem de programes SMART, dels espais de treball, d'eines TIC corporatives, etc. I per últim, en quant a fortalesa, parlem del clima laboral, un clima laboral positiu, no? És a dir, clar, és el clima laboral positiu, no? Per lògica, no és el que afavoreix la presència d'una actitud positiva enfront del canvi, no? Assegura, doncs, el compliment de les tasques que hi ha encomanades, bueno, en cada moment determinat, etc. Vale, passem ara, hem parlat de les fortaleses, ara parlem de les, dins d'aquesta anàlisi interna, parlem de les debilitats, que seria a neutralitzar, compensar o minimitzar, no?, dins del possible. El primer punt seria l'augment de la durada de les condemnes implica majors càrregues de treball a la gestió dels casos. Bueno, ja sabem, no?, que els darrers canvis legislatius, com a efecte, doncs, provoca, no?, com a efecte col·lateral, que els penats han de complir condemnes de més durada. Llavors, aquest fet també, doncs, obliga el tema a mantenir, doncs, un equilibri, no?, entre donar, doncs, el millor servei entre els casos que aportem, no?, en execució, i els que tenim ja, doncs, pendents d'inici, no? És una mica, doncs, el que t'obliga, no?, l'afecta. El segon punt, la manca de tradició per part del DEM en la gestió del risc associat a casos més complexos. Això també relacionat, no?, és a dir, l'enduriment del perfil dels penats a causa dels efectes, no?, de la crisi econòmica i també de reformes del Codi Penal, pues, provoca que els DEM s'hagin d'enfrontar a situacions més complexes. Llavors això, pues, també d'aquí, doncs, veiem, no?, podem deduir la necessitat, no?, de no aturar el seu procés formatiu constant. El tercer punt, les interferències del control social en el rol professional en entorns no urbans. Bueno, aquí veiem que la tasca del DEM inclou elements clars de supervisió que es donen en un entorn enquadrat en el context de l'execució penal. Però hi ha bueno, vam estar una mica, doncs, discutint això, i hi ha determinats entorns, no?, sobretot quan parlem de nuclis no urbans, no?, petits, poc poblats, no?, bueno, això també, doncs, amb delegats de territori, etc., que surt molt. Aquest enquadrament judicial és com que es veu alterat, no?, perquè diguem que les característiques són diferents, i això pot dificultar la tasca del delegat judicial, o pot condicionar-la, més que a vegades dificultar. Vale, llavors, el quart punt és la manca de formació postuniversitària específica per als DEM. Tot i que ja sabem, no?, que existeix el postgrau d'execució penal a la comunitat, i després també, doncs, hi ha una formació d'acolliment, no?, d'uns 15 dies, no?, quan hi ha una persona que s'inicia en el servei, no?, una persona nova, no?, un nou delegat, aquestes iniciatives es valoren com insuficients, no?, sobretot tenint en compte el valor d'aquesta diversitat de bagatge formatiu, no?, de tots els que comencen, no?, com delegats d'execució de mesures. I per últim, el darrer punt és la falta de disseny de la carrera professional, no? Aquí també veiem que, bueno, el DEM no disposa, no?, d'un disseny de carrera professional que li doni gaires expectatives de canvi, bueno, a mig termini o curt, i llavors això, bueno, veiem que sí que pot, no?, desmotivar, no?, la tasca del delegat, no?, i una mica, doncs, la seva perspectiva de futur, no?, segons les expectatives que un tingui. Vale, llavors, ara passem ja a l'anàlisi extern, hem acabat amb l'inter. A l'anàlisi externa, comencem per les oportunitats, que seria, doncs, per aprofitar-les i per crear-les també.
El primer punt és el Departament de Justícia gestiona les TIC i els espais judicials. És el Departament de Justícia és el que gestiona la dotació d'aquests recursos materials, no? I llavors el que es desprèn, no?, d'aquesta responsabilitat comporta dues oportunitats molt importants per al sistema de probation català, no? Que seria, per un costat, el mateix departament es fa responsable, no?, de totes les millores, no?, en l'àmbit TIC, no?, que afecten el programa, i els equips de MPA es poden situar, no?, en els espais judicials corresponents o si no, en edificis molt propers, no?, encara que ara ja últimament és en els espais propis judicials. El segon punt és possibilitat de crear espais de sinergia i comunicació amb el legislador per tal que conegui l'impacte pràctic de les seves decisions. Clar, aquí des del punt de vista del DEM és una font bastant clara de malestar, no? La idea que qualsevol canvi legislatiu inesperat, no?, el que fa és generar alteracions significatives, no?, en la seva feina, no?, en la seva feina i en el seu volum de feina. Llavors, el fet de poder transmetre aquest impacte, no?, que provoquen certs canvis legislatius representa, doncs, una oportunitat, no?, per al servei de mesures penals alternatives. La tercera oportunitat, no?, seria el teixit associatiu català és molt ric, amb això volem dir que Catalunya disposa d'una societat molt dinàmica i bueno, d'un teixit associatiu estès per tot el territori, no? Llavors, això el que fa és, clar, de manera natural, és que els programes de mesures penals alternatives a Catalunya es beneficien d'aquesta realitat, no?, que comentem. Vale, després, la quarta oportunitat seria la difusió de relats generadors d'opinió positiva. És important, no?, i ho vam, bueno, valorar, no?, com un element clau, no?, que el sistema de MPA, pues, aporti bones històries concretes, properes, no?, al ciutadà mitjà, que permetin demostrar sobretot que és possible, que no és massa car i que és fàcilment avaluable, no?, intervenir amb èxit en la comunitat, no?, amb aquelles persones que han comès delictes i per tant prevenir també doncs, la reincidència, no?, que tornin a delinquir. I com a últim... No, el penúltim seria l'organització ha incorporat l'eficiència com a valor. Aquí ens referíem una mica, bueno, surt bastant, no?, en aquest treball, no?, que fem la situació de crisi econòmica, no?, que comporta, doncs, molts elements generadors de malestar, no?, els professionals que depenen, doncs, d'aquests pressupostos públics, no? Això, aquesta realitat, doncs, és molt tangible, no?, a Catalunya, però d'aquí, doncs, vam extreure, no?, com un element, no?, positiu, rescatar, no?, un element positiu, que seria que l'eficiència, no?, ha passat de ser un valor propi, no?, de l'àrea gerencial dels proveïdors de serveis a ser com un element incorporat, no?, en tota l'organització d'una manera més transversal, no?, condicionat per aquesta situació, no?, de crisi econòmica, no?, però sempre, doncs, intentar rescatar, no?, com he dit, doncs, algo positiu, no?, que és aquesta idea que us comento. I per últim, el DEM reforça el seu paper com a gestió del cas, no?, també molt relacionat amb aquest context de crisi, de retallades, de canvis de diversos, no?, d'afectació variada. El DEM, diguem que aprofita, no?, aquesta situació per actuar com un autèntic gestor del cas. Llavors es veu una millora qualitativa i bueno, tot això... al disposar, no?, diguem, la idea fonamental és que al disposar d'un rol ben definit, no?, en relació amb la resta d'operadors, doncs fa minvar aquest potencial efecte de factors d'estrès, no?, que són externs, no?, i que poden afectar, doncs, negativament, no?, al delegat i la seva feina. I per últim, dins d'aquesta anàlisi externa passem a parlar de les amenaces, no?, que són aquelles que volem contrarrestar o bé poder reconvertir-les, no?, en algú, no?, en oportunitats. En primer lloc, l'impacte d'actuacions judicials discordants. Amb això, i això, doncs, tots ho veiem, no?, en el nostre, doncs, dia a dia, els òrgans judicials sabem que són unipersonals i això, doncs, provoca diferents interpretacions legals. I també tenim en compte que el model de treball de Catalunya és diferent, no?, al de l'Estat, no?, no coincideix, no?, diguem, plenament. I tots aquests factors el que fan és afectar, no?, directament, no?, sobre la feina del temps, és a dir, hi ha un impacte, no?, significatiu, llavors poden representar una potencial font de malestar. Per això, si no es gestionen de manera adequada, no?, per això, doncs, valorem que és una amenaça. El segon punt, la segona amenaça, seria els canvis legals oposats a l'evidència criminològica. O sigui, les reformes legals en matèria penal no avaluen, no?, quin impacte tenen, no?, l'impacte organitzatiu i econòmic que poden generar,
i no tenen tampoc en compte aquestes modificacions quines evidències, les evidències criminològiques sobre el que dona més bons resultats, no? I això sí que s'hauria de tenir en compte, no?, a l'hora de facilitar el procés aquest de resocialització. La tercera amenaça, l'opinió pública negativa en relació amb el concepte de la reinserció. Clar, l'opinió pública, no?, es mostra en ocasions molt poc predisposada, no?, a sentir discursos alternatius a el que és el càstig, no?, la retribució. Aquest fet no ajuda, no?, al sistema de MPA, i això, doncs, és important que el DEM doncs, n'ha de ser conscient, no?, d'aquesta realitat. L'altre punt seria que ho podríem una mica enllaçar, les restriccions pressupostàries directes i indirectes, tot el que és l'afectació de la crisi econòmica, el perfil dels penats i la crisi i els actes defensius, una mica ho comentaré perquè tot està bastant relacionat, no? És a dir, aquí el que parlàvem és que van sortir diverses idees relacionades amb el fet de les restriccions i la crisi econòmica, no? El que veiem és que aquestes restriccions poden afectar a la majoria de recursos comunitaris amb els quals interactua el DEM, no? Llavors això el que provoca, no?, és que quan aquests serveis es troben desbordats, no?, o minvats per les demandes, hi ha el perill, no?, que llavors el DEM es converteixi, no?, en una alternativa, no?, per suplir aquestes mancances, no?, amb les quals ens trobem. I llavors, ha de fer, és a dir, que llavors el treball, no?, la feina del DEM va més enllà una mica de la seva missió originària. Això, ens referim. Per la qual queda com afectada, no?, la seva tasca diària. I per últim, l'últim punt, no?, com a amenaça, seria la reinserció no està assumida com una tasca interinstitucional. Aquí és a dir, fins ara els esforços per situar, no?, la reinserció social de les persones penades com a eix de l'actuació transversal de diferents administracions, institucions, veiem que continua sent un repte una mica difícil d'assolir, no? Llavors, tot i que s'ha millorat, sí que valorem que queda encara molt camí per tal de que les institucions facin el seu discurs propi, no?, de coparticipació en tots aquests processos de reinserció social. Vale. Llavors, després d'analitzar això, el DAFO, no?, que acabem d'exposar, sí que la comissió creada, no?, amb el motiu del projecte Spore, vam definir, no?, com a prioritàries la posada en marxa, el manteniment o l'augment d'aquestes actuacions, no?, segons aquestes propostes de millora, no?, aportades per Catalunya. Vam especificar allò d'aportades per Catalunya perquè després el Tom parlarà una mica més de les recomanacions a nivell més europeu. I ens vam centrar en aquestes sis propostes, que són: la primera, formació, recerca i supervisió externa. Aquí veiem clar que cal vetllar, no?, perquè es posin a l'abast dels DEMs mecanismes d'aprenentatge continuat, sobretot per fer front, no?, als reptes tècnics canviants, no?, que van vivint. Després també tot el que... Clar, dins d'aquest punt el que veiem és que la incorporació d'aportacions pràctiques, no?, provenents de l'àmbit de la recerca, no?, és un element necessari, no?, el tema de la innovació, tot el que fa és que entenem que provoca que la millora constant enforteix la resiliència, no? Dins d'aquí, d'aquest punt, no?, també el tema de supervisió externa, no? Veiem que adoptar, no?, mecanismes de supervisió externa, no?, la mateixa organització, seria un mecanisme de suport, no?, interessant per la feina dels DEMs. Després, altres idees relacionades, van sortir altres idees com ús d'estratègies d'entrenament personal, no?, és a dir, coaching, adreçat a comandaments intermedis o a DEMs, no?, també amb necessitats especials més de suport individual, tot això com idees, no?, que seria interessant en la mesura del possible posar a la pràctica. La segona proposta de millora, cooperació, col·laboració i difusió. S'ha comentat bastant, no?, que la intervenció amb els penats, no?, és un tema que vam parlar bastant, no?, en aquest treball, no?, és una tasca bastant interinstitucional. Llavors, el fet que la missió, la visió i els objectius dels procediments de treball del sistema europeu siguin coneguts per la resta d'operadors, no?, això facilita, no?, enormement que el DEM no assumeixi tot sol càrregues de responsabilitat que passen al seu rol,
les seves capacitats d'actuació, no? Llavors parlàvem de no? La paraula que va sortir va ser la d'empowerment, no? És a dir, la d'apoderament, no? És a dir, l'apoderament del DEM. Per la via del treball aquest no col·laboratiu és un mecanisme, actua com un mecanisme de protecció i de reforçament també de la seva resiliència, no? Com un efecte directe. Llavors, aquí el que ressaltaven sobretot és la importància, no? Que aquests mecanismes de coneixement mutu, no? De col·laboració, abastint no només l'àmbit local, sinó els agents implicats en l'execució, el context interinstitucional i també el nivell internacional, com és el cas d'aquest projecte Espore. La tercera proposta de millora, mecanismes de supervisió interna, aquí centrats més en, bueno, parlàvem de la figura del coordinador, no? Que és clau, no? Per aquest apoderament, no? Que parlem del DEM, és important, doncs, els espais de supervisió, no? Amb el conjunt de l'equip, també de manera individual, com una estratègia, no? Que forma part de lo que és la direcció de l'equip. Parlàvem també, no, que el coordinador, doncs, és important que tingui mecanismes, no, per la millora constant de les seves habilitats directives en el seu exercici de la seva responsabilitat, no? També sobretot amb el destacant tot des de la innovació. La quarta proposta de millora és la disponibilitat d'eines informàtiques en xarxa. Com ja sabem, el DEM dedica una part important, no, del seu temps a consultar, alimentar base de dades, registrar informàticament la seva activitat, no? I també hi ha establiment de contacte amb professionals que treballen en d'altres organitzacions per tal de rebre, traslladar informació. Llavors, el fet que els processos d'intercanvi d'informació es porten a terme mitjançant plataformes informàtiques compartides, ho veiem com un factor, no, de protecció de la resiliència dels DEMs, no? A la mesura que veiem que augmenta, no, el nivell d'eficiència de tots els operadors amb els quals s'interrelaciona. El penúltim punt, la penúltima proposta, no, seria la gestió dels processos de canvi, no, que aquí ja sabem que el Servei de Mesures Penals Alternatives a Catalunya, no, ha experimentat en els darrers 10 anys canvis continuats. Llavors, aquest aprenentatge, no, d'aquesta dinàmica, no, que s'ha donat, ens indica la necessitat, no, que té l'organització de disposar, doncs, d'estratègies de gestió transversal, no, que minimitzin, doncs, l'efecte, diguem, estrès, no, cap al DEM. Seria, doncs, com a feina de les organitzacions, aquí van sortir, no, diverses idees, no, però una mica resumint seria que les organitzacions han d'adaptar, no, les seves estratègies de comunicació, enquadrar, no, el present, en el futur, una mica no generar falses expectatives, l'acompanyament als tècnics, bueno, etcètera, etcètera. I per últim, l'última proposta de millora és l'aprofitament del talent intern, no? Aquí el que volem dir és que els DEMs són els que treballen, no, a primera línia. S'ha de tenir en compte, pues, la seva expertesa, no, que els permet convertir instruccions generals, no, en accions concretes, no, també inclús identificar possibilitats de millora, no, i això, pues, s'ha de tenir en compte, no, i traspassar, doncs, a l'organització. I el fet de que també pugui posar a disposició dels DEMs mecanismes de participació, com per exemple la disponibilitat d'una bústia corporativa, fer arribar suggeriments, propostes de millora, com ja he dit, és un mecanisme clarament de manteniment dels nivells de motivació interna, no, en relació amb la missió dels DEMs, i per tant ho valorem com un factor, no, de protecció intercapdal per reforçar del que estem parlant, la resiliència dels delegats d'execució de mesures. Ara el Tom continuarà ara amb les recomanacions ja finals del projecte Espore a nivell europeu. Gràcies. Va. Bueno, parlaré, pues, això de les recomanacions que han sortit arrel del projecte que han fet aquests quatre països amb el suport de dues universitats. Cal puntualitzar això, que són sis punts que es plantegen globalment per tot el servei de probation. Llavors hem de tenir en compte que aquí també inclouria el que és el medi obert, no? Amb les diferències que tenim d'organització, d'espais, d'autonomia. Vale? O sigui que estaria bé que aquest DAFO que hem fet els professionals de MPA, però si el fessin segurament els de medi obert sortirien coses diferents, no? Però tenim situacions, realitats diferents. Les conclusions aquestes del projecte Espore són per la globalitat del que és la probation, o sigui, medi obert més MPA. Bueno, en primer lloc, són sis punts que jo crec que es poden englobar en sis factors. El primer punt es refereix a l'organització,
val? El que és el clima organitzacional i les condicions de treball adients, que té 5 subpunts, no? O sigui, l'estil de coordinació que rep, que percep el DEM, val? Pues que, bueno, pues l'estil de coordinació pues hauria de ser pues això, amb unes habilitats tècniques que hauria de tenir pues aquella persona que està supervisant, amb un coneixement de la realitat que té, el delegat. O sigui, no es pot, coordinar sense conèixer la realitat, o sigui, des de la distància. I que, bueno, que ha de ser consistent, no? No, no s'ha de fer el que es predica, no, no es pot anar predicant una cosa i fent una altra, no? O sigui, això és important per mantenir la resiliència per part del delegat. Si no hi ha consistència, no, és difícil d'aconseguir. Després, l'empoderament, no, del delegat, o sigui, en la presa de decisions, que es senti autònom a l'hora de definir una mesura penal, no? Organitzar-la després de l'entrevista, pues, que pugui decidir, que tingui aquesta capacitat, no, de decisió, que tingui capacitat de crear oportunitats, de generar noves capacitats en si mateix i de sentir-se, pues, recolzat pels companys, bueno, tenir el suport de la gent que t'a sobre. Després, la càrrega de treball, que seria un equilibri, no, entre tasques que són assolibles però que també representin un repte per ell, no? O sigui, és un equilibri que no sigui massa fàcil però tampoc massa difícil, vale? Perquè generi, pues, això, resiliència. La comunicació i la supervisió, pues, que ha de ser constant, no? Tant els superiors com els companys, pues, quanta més n'hi hagi, pues, millor. L'ambient físic de treball, pues, bueno, ve a ser, pues, això, soroll, espais que siguin percebuts com adients, eines, les eines informàtiques, tot tipus d'eines, pues, bueno, pues, també que es considerin adients. El segon grup de punts, pues, serien característiques més del DEM, no? del delegat d'execució de mesures, que bueno, pues, és ajustar, pues, a les necessitats del servei, pues, el que és la selecció, i després, pues, desenvolupar un perfil psicològic amb aquelles característiques que es consideren, pues, bàsiques, no? La visió realista, que en anglès seria, pues, el conscientiousness, o sigui, la capacitat de ser conscient, i la capacitat d'establir límits, tant per un mateix, per el que podem i no podem aconseguir com a delegats judicials, com per establir-li límits al propi client o penat, no? Bueno, el tenir uns valors compartits amb els que suposen les mesures penals alternatives, l'empatia i la persuasió per tal de motivar el penat a desistir del comportament delictiu, com ha dit el Marc, és un concepte que a Europa està molt en boga, no? El desistiment, no? I la competència i confiança per assolir els objectius, això per part del delegat. Per part, així, eines de formació també són molt importants, val? Ha sortit molt en el projecte Esport la capacitat de detachment, no? O sigui, allunyar-se dels problemes que veiem diàriament, tenir la capacitat de treballar amb aquests problemes que veiem, però també la capacitat d'allunyar-se i no veure'ns embuits pels problemes que no deixem de veure diàriament, no? Bueno, formació de tot tipus, quan més puguem tenir, millor, que en un context de crisi, pues, sabem que és difícil. Bueno, el següent punt es refereix més aviat als països que han participat en l'estudi, no? L'estudi, pues, s'han utilitzat i s'han fet una anàlisi de les dades, pues, fonamentalment quantitatives, per donar-li validesa científica i tal, però demanen de les conclusions és que contextualitzin aquests resultats no només quantitativament, sinó també qualitativament a la realitat dels seus països. Per nosaltres, que no hem participat estadísticament en aquest estudi, pues, intentar importar aquests resultats a la nostra realitat, no? A les nostres circumstàncies. Conèixer els nivells d'exposició als possibles fets traumàtics, pues, fer una miqueta una avaluació dels riscos possibles que podem tenir, i intentar prevenir-los per poder actuar en conseqüència, no? A nivell organitzatiu. I aquest punt, se m'ha oblidat dir, que era entorn al penat, no? Totes les coses que en principi es poden fer per preveure les dificultats per la resiliència que poden venir per part del penat. El darrer punt, pues, es refereix a la comunicació, no? Pues, comunicació amb els nostres companys, que
que sempre doncs, ens ajuden a superar els moments difícils, a no sentir-nos sols, no? Que, doncs, que de vegades casos difícils que els entrevistem doncs, dos a la vegada, tal. I la participació una mica també de la comunitat, que també cada vegada doncs, estem veient que és més bàsica, no? En aquest cas serien les entitats, doncs, tenir-les presents i també, doncs, quanta més comunicació hi hagi, també més resilients serem. Doncs, en principi serien aquestes les conclusions. Bueno, ja em sembla que anem una mica malament de temps. Bueno, l'última diapo la deixem una mica així en l'aire pel torn de preguntes. Que seria aquesta, i ara què? Una mica la pluja així d'idees, no?, que vam agafar, però de cara una mica doncs, a si teniu alguna qüestió o alguna pregunta. Moltes gràcies a tots. Del que has explicat la Isabel i el Ton, només volia puntualitzar una cosa, la trobareu quan llegiu els documents, però el model s'ha fet partint de la idea no de que el delegat està ara en una situació especial perquè hi hagi unes situacions a nivell de recursos més o menys especials, sinó que la professió de delegat en si és una professió de risc, és una professió que per la seva naturalesa està exposada a una sèrie d'elements que necessiten una especial atenció. I en aquest factor, el que destaca també els papers de l'estudi és que hi ha un element extern que la fa més complexa, i és la falta de visibilitat social de la professió en si mateixa del risc que porta associat. Està clar que un bomber és una professió de risc, però tothom sap que és un bomber i tothom dona recolzament social a que és un bomber. No passa el mateix totes les persones que treballen en l'àmbit de l'execució penal, i per tant el que ve a dir el model és cal un especial estudi en aquesta professió, perquè a més de ser una professió de risc, probablement els elements de suport social que tenen totes les professions de risc en aquest cas no es donen, per la qual cosa és doblement interessant que ens hi fixem. I amb això segur que hi ha hagut algú que té alguna pregunta i que té ganes d'adreçar-la als diferents ponents. Veus? Gràcies. No és tant una pregunta. D'una banda, només agrair aquest estudi, tots dos estudis, sobretot aquest, per mi personalment considero que és molt important, que portem ja uns anys amb l'ofici de delegats d'execució de mesures. La nostra experiència comparada potser amb altres països d'Europa és més curta en el temps, per tant el fet d'estar connectats amb ells probablement ens ajudarà moltíssim a preveure i a prevenir possibles febleses que aquí s'estan parlant i tal, i com afrontar-les. I en principi, més que res, crec que el fet ja de poder fer avui una reflexió sobre aquesta figura, sobre la situació amb la que estem en aquests moments i tal, em sembla molt important. Animo a continuar amb aquest espírit, no?, de poder anar millorant les coses. I en relació a l'estudi que han fet les altres companyes en quant a el reconeixement dels fets i la motivació pel canvi i els resultats, poder només afegir una cosa, no?, que jo per mi té molt valor, encara que moltes vegades no li donem. Quan ens trobem davant d'un penat que ens diu que la seva única motivació és evitar la presó, no menysprem aquesta motivació. És superimportant, i moltes vegades partint només d'aquesta motivació aconseguint grans canvis, i només és dir això. Gràcies. Al final, quan ens referim a motivació, és això, no entrarem tant en quina motivació el porta això, no entrar a presó o tornar amb la seva parella o tenir una relació de parella sana, no? El fet és que hi hagi un element que et porti al canvi, un element que digui val la pena fer alguna cosa per aconseguir aquest canvi. Llavors, potser, on dèiem, si el delegat pot detectar quina és la motivació que hi pot haver, sigui quina sigui, la pot treballar perquè aquesta serveixi per millorar, no? Això, no menysprem quina és la motivació, cadascú té les seves necessitats, i si això serveix per canviar, endavant. Hola, bona tarda.
En primer lloc, donar-vos les gràcies per la feina feta, per l'entusiasme que heu posat i la claretat a l'exposició, que ha estat, jo penso que també un bon exemple de com s'han d'exposar aquestes coses que són tan denses, tan complicades, en les que la gent que l'està escoltant, hi ha gent que està molt formada, però hi ha gent que potser passa per aquí o és estudiant i coneix alguna cosa, però no sabia massa què. Combinar totes aquestes coses, en realitat, sempre és molt difícil. I la pregunta pels dos grups aniria una mica en aquest sentit. Quan un s'apropa a aquestes realitats i llavors intenta allunyar-se per veure què passa, i llavors es torna a apropar i després posa unes conclusions i aquestes conclusions les espremeix al màxim i les posa en un informe, queda una mica com a buit, no? Llavors, el següent pas és dir, i ara què? Això que deien ells, no? Una mica de dir, des del vostre parer, ara que teniu aquesta experiència i aquest bagatge, quines coses penseu que convindria continuar fent perquè això no quedés com un bolet de tardor i que això diguéssim, doncs, bueno, pues, que fos una línia en la que anéssim tirant endavant i què? Què prioritzaríeu de tot això que heu vist, de la feina que heu estat fent fins ara, o d'aquests punts que ara vosaltres posàveu aquí? Gràcies. Bé, fas una pregunta molt complexa. La veritat és que jo no em quedo buida quan faig aquesta investigació, al contrari, quedo immersa de moltíssimes més preguntes i realment, per on començaria? Per intentar trobar una explicació d'aquests resultats, ja que habitualment tots els estudis ens estan dient que els programes de tractament sí que funcionen per motivar o que els individus han d'estar avançant en la seva motivació. Jo intentaria veure per què hem tingut aquests resultats. Per exemple, en la nostra memòria, com us indicava, nosaltres vam plantejar que possiblement el grup control ha mostrat que ha canviat després de 3 mesos, no d'una intervenció, possiblement simplement per la intervenció del delegat, simplement per la intervenció d'un delegat que ha fet un parell d'entrevistes, potser ha fet 20 entrevistes ja, l'ha fet ja una intervenció. Això s'ha de tenir en compte d'alguna manera. També possiblement s'ha de tenir en compte el simple pas pel procés judicial, per passar per un judici, el possible trauma que pot generar això a una persona o les possibles conseqüències que pot generar. Per altra banda, explorar per què hem trobat aquesta falta de motivació al grup tractament. Possiblement vam córrer molt a fer l'avaluació post-tractament, perquè la vam fer l'últim dia del programa formatiu, no teníem temps per allargar una miqueta més aquesta segona avaluació i possiblement es requereix que després de passar unes setmanes realitzant aquest programa necessites més temps per interioritzar tots aquests coneixements que t'estan envolcant. Per mi aquesta seria la principal línia per continuar amb això, trobar les explicacions. Jo voldria enllaçar els dos perquè crec que, i ara què? Home, doncs ara, com a delegats, ens podem plantejar que una de les coses que ens pot fer, i enllaço totes dues investigacions, perquè al final tenen molt a veure, si jo crec que puc millorar la meva feina, si jo intento trobar eines que facin que el que faig estigui més ben fet o tingui un resultat més positiu, probablement això també canviarà. Llavors, una mica, i ara què? Doncs ara plantejar tot això que hem tret, com ho apliquem? Perquè al final tot el que investiguem, tot el que estudiem és per algun motiu, és per poder millorar alguna cosa, doncs és aquest l'ara què per mi. Veieu el món professional, acadèmic. Bueno, jo diria que, bueno, hem posat ja la diapositiva de la Yara aquesta, però bueno, com a principal cosa, no sé, la difusió era important, perquè aquí a l'experiència hem pogut participar un grup de 6 persones, més el director general de la comunitat, la Cristina, bueno, molta gent que aquí no està, no? La Laura, Tomàs, Nacho, no? Fer la difusió aquesta era bàsica per poder fer partícips a tots els delegats, a tot el servei, el que havíem estat treballant, que havia estat molt maco. A partir d'aquí, doncs, el principal, formació, tot el que es pugui formal, però clar, en un context de crisi es preveu difícil, però de forma informal també hi ha, no sé, l'aprenentatge vicari i tot això, que també, doncs, ho hem de potenciar.
després els contactes amb Europa també s'han de mantenir, perquè ens donarà moltes visions alternatives, i ara es posa en marxa allò dels cercles, que també amb el que és la violència domèstica i les agressions sexuals és una cosa que pot estar molt bé, no? No sé si afegiries alguna cosa. Bueno, jo només el que volia comentar en relació a aquest i ara què, que va ser una pregunta, no? Bueno, ara vam plantejar d'una altra manera, no? Però quan vam estar a Riga es va plantejar i ara les vostres entitats, no? O on treballeu, el departament, que penseu, no? que estan disposades a fer o què poden fer, no? Dins de les seves possibilitats. No? Llavors, jo crec que és un ara que podem fer nosaltres, no? És a dir, tècnics, coordinadors, etc. Però també què poden fer, no? Les nostres entitats i també vos, el Departament de Justícia, com, no? Ens pot ajudar, no? a tot això, ja que no es quedi només en la teoria, no? Sinó també que pugui ser real, no? En la pràctica. Gràcies. Vull afegir que m'ha encantat la vostra resposta, perquè quan estava llegint la investigació per preparar una mica que tinguessin sentit les paraules que deia, hi havia dos temes que em resultaven molt interessants, no? El primer és que quan fèieu l'avaluació tots estaven situats a la contemplació, no a la precontemplació. I llavors em feia pensar una cosa que s'ha dit aquí, no? Que la sentència potser havia jugat un paper a l'hora de veure quina era la línia base de la que partia. A mi després, és un bon problema que tots s'hagin mogut cap a l'acció. El que realment seria un problema seria que el grup control s'hagués mogut cap a l'acció i que el grup experimental no hagués passat de la precontemplació. Això seria un harakiri absolut, no? I aquest apunt que fèieu de la intervenció del delegat, per mi és clau. Tota l'estona hi ha una variable, doncs, que estem considerant, doncs, que no hi ha intervenció quan en realitat sí que n'hi ha, perquè el programa formatiu és un element més de la intervenció, i precisament si estem parlant de motivació, qui se n'encarrega bàsicament de la motivació és el delegat amb la seva feina. Per tant, probablement estem mesurant el canvi motivacional dels programes formatius i sense donar-nos compte estem mesurant els canvis motivacionals de la intervenció del delegat. Seria massa maco que fos així, però en qualsevol cas és una hipòtesi que ens pot permetre explorar i que de segur ens donarà joc de cara al futur. Li he demanat a l'Isabel que posés aquesta transparència perquè quan es parla del valor d'una feina, un dels primers valors que té una feina és la transformació que provoca el fet de fer-la. Sabeu que l'observació provoca canvis quan el subjecte sap que és observat i etc. Doncs el primer canvi que va provocar fer aquesta feina jo crec que va ser ampliar la nostra capacitat d'anàlisi. Aquesta transparència que correspon a la casella d'amenaces externes es va omplir en 30 segons i la feina del moderador era aturar la gent perquè no hi posés més coses, no? Mentre que les altres caselles seguien en blanc i costava moltíssim d'omplir-les, sobretot les de les fortaleses, etc. Bueno, doncs, clar, és que probablement aturar-nos i fer aquesta feina en primer lloc ens provoca un canvi, i el canvi és saber exactament on estem, i on estem no és només que estem amenaçats per una sèrie de situacions que no controlem i que se'ns escapen al nostre control, sinó que també tenim elements de canvi que provenen de nosaltres mateixos, i la bona notícia és que no calen recursos per modificar-los, no? Jo penso que l'ara què passa per el que s'ha dit, fer difusió, fer treball intern, tant del resultat com del procés, perquè penso que el procés és tan important com del resultat, i a partir d'aquí veure dintre de les possibilitats, que sempre n'hi ha, de quins elements de millora es poden incorporar realment a la nostra feina, no? La Isabel ha destacat molt tots els temes de supervisió externa, això costa diners, però també ha parlat de supervisió interna i això no costa diners. I potser la forma en què fem la supervisió interna podem fer coses que potser no fèiem. Posar en marxa una bústia de suggeriments segurament no costa diners. Bé, en definitiva, aquí hi ha tota una sèrie d'elements que ara el que ens toca, a part de quedar millor o pitjor amb els nostres companys europeus, que jo penso que hem quedat força bé, és veure de tot això que podem incorporar, i sobretot
incorporar aquest avenç que hem fet a través del procés, de que hi ha molts elements de canvi que els tenim nosaltres, que no ens han de venir de fora ni els hem d'esperar de fora. Alguna pregunta més? Allà en tenim una. Hola, Eduard Sala, de l'Obra Social Santa Lluïsa. Clar, jo he arribat i sento retard a quan ja havíeu començat la vostra exposició, no? Clar, estic intentant pair els resultats. Vale? Intento pair-los. Llavors estic interessat en quan el sabeu a penjar, m'han dit d'aquí 2 dies o alguna cosa així, ho trobarem penjat, suposo, el que seria. Intento processar, d'acord? Però una pregunta que potser ho he dit abans i em corregiu llavors, seria interessant. Intento donar explicacions, eh? No, estic intentant processar i no sé. Hauria de poder analitzar exactament què és el que heu pogut veure, no? Però entenent les limitacions de la mostra i entenent també les limitacions que vostès heu comentat d'aquests 3 mesos i quan feu l'última passa d'entendre el qüestionari, clar, seria interessant veure exactament què ha passat tant amb el grup control com amb el grup que ha fet el tractament, no? Com en diu? El grup control i el grup de tractament, vale? De tractament, sí? I això vol dir quantes vegades amb un i altre grup ha passat un delegat, vale? Perquè el que nosaltres notem, i vaig ara en el segon, no? És companys que estan fent tot el que poden i més, val? Amb quantitat de gent que han de portar, val? A més, amb quantitat de dificultats per poder trobar exactament el recurs que necessita la persona. I la veritat, no sé, no m'imagino allò. Quantes vegades heu dit, potser 20, no ho sé, o millor sí, o millor sí. Però m'agradaria saber quina és la mitjana, no? Perquè després potser es demana un encàrrec impossible, no? Per poder entendre, perquè realment m'he quedat així com astorat. O millor no, o millor tothom ho veu molt clar, però a mi m'ha sorprès molt, no? Fa un interrogant molt gran. I a lo millor és que estem fent un encàrrec impossible als delegats perquè puguin fer realment una tasca de seguiment que pugui tenir impacte també mínimament amb la persona, no? Entre altres coses també, coses que han sortit en el segon, és que ho entenc, ospa. Quan tu coneixes els companys que esteu fent tot el que podeu, val? I esteu demanant interna o externa, supervisió interna o externa, el tema de les coordinacions, el tema de la formació, val? M'agradaria saber quines possibilitats reals hi ha de poder-ho fer, no? Perquè continuo pensant que potser l'encàrrec és impossible, no? No sé, jo m'agradarà veure-ho, no? Però clar, la pregunta continua sent, què ha passat en els dos grups? Quantes vegades? Hi ha realment possibilitat de poder intervenir, no? Això crec que podria explicar coses. O millor no, eh? Com vulguis. Hi ha 2 tipus de resposta per sí. Aquesta pregunta. Anem-hi. Resposta des de... Perquè això és en l'equip de Girona, una mica perquè ens fem una idea de funcionament. En el grup tractament, aquelles persones que inicien el tractament, grup tractament, durant aquests 3 mesos és el període exacte en el que estan fent el programa. Per tant, hi ha les 13 sessions que tenen de grupals, les 4 entrevistes amb el terapeuta, i generalment hi ha mínim una intervenció del delegat en el moment en què s'emmarca la qüestió judicial, es signa el document de compromís, se li explica que t'estàs comprometent a fer aquest programa formatiu, i pot ser, i podríem posar-ho més maco, però crec que la realitat, si estan fent el programa formatiu, és que pot ser que hi hagi una intervenció al mig o una al final. En el grup control, aquí entra una variable en joc que és difícil, perquè no és el mateix, hi ha una valoració de risc d'aquest subjecte, no és el mateix si es valora que és una persona que té un risc alt de reincidir que si té un risc baix. Perquè si una persona que està en una situació estable, que hi ha un risc baix de reincidir, que el tenim apuntat a l'espera que iniciï un grup, doncs sí, el podem veure, però no farem la mateixa feina que amb algú que valorem que hi ha un risc alt, que hi ha una possibilitat molt gran de reincidir o que està en una situació molt inestable, que probablement les entrevistes serien més sovint. En qualsevol dels casos, i sense voler entrar en polèmica, en qualsevol dels casos segur que seran menys que que el delegat voldria fer, segur. Per altra banda, m'ha agradat molt la teva pregunta, perquè et diré que ho avaluarem, ho mirarem, per què no?
O sigui, és fàcil mirar aquesta variable, crec, i ho podem incorporar i veure quina és la taxa d'entrevistes que es fa a cadascun dels grups. Però, per altra banda, també cal dir que és una de les grans limitacions d'aquest estudi, però de tots els estudis d'avaluació d'eficàcia, de tractaments i d'altre tipus d'estudis. Principalment, per exemple, tu has parlat de les entrevistes que ha fet el delegat judicial, però què més pot haver passat al mig? Es pot haver quedat a l'atur o, al contrari, pot haver trobat un treball, es pot haver tingut un accident, infinites possibilitats. Totes aquestes variables, que són variables moduladores, que ens afectaran els resultats, són infinites. Però aquesta de les entrevistes la mirarem. Mira, aquesta la podem mirar. Jo diria que tampoc estem tan malament, eh? Sí. Sí, no sé, que les intervencions que fem, jo crec que majoritàriament estem contents amb la feina que fem i que l'estem fent amb medi obert. Sí, que són penats que no veuen la seva vida afectada com en un internament a presó, que la majoria de les mesures comencen i acaben, que la relació amb les entitats és bona, que estem donant un servei, que no sé, hi ha coses que hem de millorar i que hem de mirar a tal, però que no, jo crec que no estem tan malament i que la majoria, pues això, estem treballant en el que ens agrada. És un context de crisi, no, bueno, tenim el que té el treball en aquest sector, però vaja, que tampoc la percepció, no sé què hem transmès, que tampoc sigui tan negativa, perquè... El Marc ha dit que ha costat molt, tres dels gafos, tres dels quatre gafos. Sí, sí. Recordeu qui? No, segur, quan et poses a analitzar sempre surt més ràpid el que et molesta que el que estàs content, no? Però vaja, que la sensació tampoc hauria de ser tan negativa, jo crec. Vaja, sí, almenys jo sóc optimista, eh? Sí, de moment estic resilient. Molt bé, doncs no sé si hi ha alguna pregunta més. En relació al delegat, jo no penso que sigui tant quantitat d'entrevistes. S'ha de valorar la qualitat de les entrevistes. Després jo penso que el grup control hauria d'estar just després del judici, sense cap tipus d'intervenció. Això seria difícil, suposo. Però nosaltres ens trobem amb molts penats que venen i es troben amb una cosa que no s'imaginaven. Llavors hi ha un acolliment, hi ha una explicació del procés, hi ha... Una motivació per part del delegat a motivar el canvi i, bueno, jo penso que la intervenció del delegat no és casual ni número d'entrevistes, sinó qualitat de la intervenció. I hi ha gent que arriba molt rebotada i surt del procés molt millor. Llavors, pues, jo penso que és un fet a valorar important. Jo, per últim, i contestar al company, crec que hem millorat molt a nivell de temps. És a dir, quan dic de temps és des de que ens arriba la demanda al servei fins que intervé el DEM. I això també afecta a la resolució del cas. És a dir, abans un programa formatiu podia estar en llista d'espera més de 6 mesos. I això volia dir que un delegat estava intervenint sense una figura terapèutica al darrere que fes suport en aquest treball. Ara mateix, estic parlant a Barcelona, aquesta realitat no existeix. Ens estan entrant demandes que han estat en judici en aquells darrers 3 mesos i estem executant con la velocitat del viento. I això els delegats també ho noten. Per què? Perquè poden treballar des d'una visió de reconeixement de no me acuerdo, no sé de què m'estàs hablando, no. Vull dir que aquest nivell crec que el servei ha treballat molt perquè aquests tempos s'escurcessin i el delegat té molts més elements per treballar amb el penat. Per tant, aquest nivell crec que beneficia en aquest grup control. Jo crec, ho veig així, des de Barcelona... No oblidem en qualsevol cas que el que entenc que està mesurant la investigació són els canvis en els nivells de motivació, no l'adquisició d'habilitats, instruments, eines per fer front a la problemàtica concreta a la qual fa referència al programa formatiu, perquè ens podem trobar algú molt capacitat
i poc motivat, o algú extremadament motivat, poc capacitat. Jo penso que això ens ajuda també a situar millor els resultats. No, no volia desmereixer la feina dels delegats, que penso que us felicito per la feina que feu. Però sí que una cosa que has dit important, Marc, és el tema de la sentència. A veure, són delictes que entren a l'esfera privada de les persones perquè són els delictes que es cometen en l'àmbit de la relació de parella. Quan ja venen sentenciats i en condemna ferma, van associats tots a unes prohibicions determinades que això afecta molt a la persona. D'entrada, prohibició d'apropar-se a la que era la seva dona, prohibició d'apropar-se a la que eren els seus fills, te n'has d'anar de casa i busca't la vida. Això ja és una motivació. Pensen, si faig un canvi, si la meva parella pot veure que hi ha aquest canvi, potser tinc la fantasia de que potser podré tornar amb ella. I això també és un element que són dinàmics i que també s'han de tenir en compte. Potser l'estudi seria interessant fer-lo amb aquelles sentències que són absolutòries, no perquè no hi hagi un delicte o un conflicte de parella, sinó perquè allò que està sentenciat per forma o pel que sigui no ha pogut anar més enllà. I ens podríem veure. Jo penso que ja és un primer toc d'atenció pel de dir, ostres, això va en sèrio i estic penat i m'obliguen a fer això. Només era aquest punt. Bé, doncs moltes gràcies per aquesta aportació. No sé si hi ha alguna pregunta més. En qualsevol cas, el que sí volia fer, que no he fet al llarg de tota la sessió, és donar les gràcies a les tres entitats, a PIP, IRES i INTRES, tant per la disponibilitat que van tenir en el seu moment per facilitar la participació en les investigacions, com amb la feina col·laborativa que s'ha fet al llarg de tot aquest temps amb ells, que no és ni menys que un reflex de la feina i de la relació habitual que tenim amb elles. En qualsevol cas, ara sí, hem arribat a l'hora. Gràcies per venir i fins a la propera.